Campelles és un municipi català de la comarca del Ripollès. Està situat al nord-est de la regió de l'Alt Ter. Pertany administrativament a les comarques gironines i compta amb una superfície de 18,64 quilòmetres quadrats, amb una alçada de 1.303 metres. El poble està situat a uns 6 quilòmetres de Ribes de Freser. Campelles és un petit poble rústic i muntanyenc, on regna la pau i el silenci. La primera referència escrita de Campelles és de l'any 918, en un vell document de l'Arxiu Comtal, on s'esmenta el lloc Angeladors, actual Angelats, dins del terme de la vila rural de Campílies, a la Vall Pedrera, i dins del comtat de Cerdanya. Té una situació privilegiada, des d'on es visualitza pràcticament tota la vall de Ribes, les muntanyes de la vall de Núria, el Balandrau i el Puig Cerverís, la serra de Conivella, la serra Cavallera i el Taga imponent. El terme municipal de Campelles es localitza a la zona del Prepirineu, en una comarca amb clima eurosiberià a la seva meitat sud i boreoalpí a les cotes més elevades. Com que Campelles es localitza al centre de la vall de Ribes, l'àmbit biogeogràfic al que correspon és l'eurosiberià. Els hiverns són freds i els estius frescos. Tot i això, cal tenir en compte que el municipi es troba encaixat a la vall de Ribes, que presenta unes característiques pròpies diferenciades de la resta de la comarca. Les pluges del terme municipal es concentren a la primavera, entre abril i maig, en 120 mil·límetres de mitjana i a finals d'estiu. L'època seca és molt curta i es produeix durant l'hivern, principalment durant els mesos de gener i febrer, assolint valors molt inferiors. Campelles és un municipi dedicat gairebé exclusivament a l'activitat ramadera, ja que l'agricultura, sobretot durant la darrera dècada del segle XX, ha tingut una incidència mínima. El bestiar boví és el subsector dominant, on també pot trobar bestiar equí i oví. També hi ha rus per la producció de mel. Darrerament, s'intenta potenciar les activitats industrials a la zona mitjançant la posada en funcionament d'un polígon industrial al lloc on hi havia la colònia Fàbregas. Aquesta colònia tenia el seu origen en una fàbrica tèxtil que va desmantellar-se a causa d'un incendi. Aleshores, en variar el traçat de la carretera N-152, es va aterrar les cases de la colònia. També hi ha una indústria alimentària i una indústria de plàstic.
tant en la indústria com en el comerç i els serveis, Campelles és un poble força dependent de Ribes, ja que la migradesa de la població del terme fa que hi manquin molts comerços i serveis essencials. Tanmateix, el municipi disposa de diversos establiments d'allotjament, entre els quals es pot esmentar un balneari. L'Ajuntament de Campelles està situat en una gran casa de pedra de tres plantes i destaquen les motllures que coronen les tres obertures de la segona planta, situades just davant de la gran balconada. L'edifici ha estat perfectament restaurat i rehabilitat, tot mantenint el marcat caràcter d'arquitectura pirinenca popular. Sant Martí és l'església de Campelles, és situada al centre de la població. És un edifici romànic que conserva una part del pany de paret de migdia de l'església original que data del 1035. Són molt escasses les notícies sobre l'antiga església de Sant Martí, que l'any 1035 fou cedida pel comte Guifré de Cerdanya al seu fill Guillem, juntament amb la de Santa Maria de Ribes. No se'n tenen altres dades fins al segle XX, que fou edificada la nova església parroquial al solar que ocupava l'antiga. L'antiga església fou reformada i ampliada substancialment al final del segle XVIII i en fou canviada l'orientació. De l'edifici romànic de Sant Martí de Campelles es conserva una part del pany de paret de migdia, aprofitat com a base dels murs d'època moderna. Sobre del llindar de pa de porta hi ha una fornícula amb la imatge de Sant Martí. A sota de l'esmentada fornícula, en el llindar de la porta, hi ha gravada la data de construcció. La porta i la finestra són força baixes, és a dir, que el nivell original del sòl devia ser força més baix que l'actual. A l'altra banda del portal del segle XVIII hi ha encara un tros de mur romànic, hom hi pot observar l'arrencada d'una finestra de mig punt. El campanar de planta quadrada és situat a la part esquerra del temple i al costat de l'absis. A la part frontal hi ha un gran rellotge amb una visera semicircular que protegeix de la pluja. La barana de la torre és de ferro forjat i la teulada és de pedra en forma de piramidal i coronat amb dues campanes. La nau té un gran absis a la part contrària a la porta. El cor està als peus del temple, sobre un arc escarser i una barana de fusta, lluint al mur una rosassa amb una creu vermella sobre fons transparent. L'altar actualment és a tramuntana. L'església té una bona aparença i està ben cuidada, està ben pintada i neta. A la part final de l'església hi ha col·locats dos antics bancs de fusta. Així com la pica baptismal, separada, en un apartat tancat per una reixa a l'entrada del temple. L'exterior de la rectoria de Campelles és l'actual casal de Sant Martí. Pocs municipis cal que puguin presumir actualment de la seva bellesa medieval, com ho fa Campelles, aquest petit però encantador poble ubicat al sud de la vall de Ribes, a un paratge natural de la Serra del Montgrony. Petit, envoltat de muntanyes i aliè a qualsevol sensació d'estrès. A Campelles es ve a descansar, a trencar amb la rutina, a relaxar-te,
a gaudir de la natura exuberant que l'envolta, dels paisatges, del clima temperat i de sentir, sobretot a sentir. En Josep Coromina és recordat per ser el primer d'aquesta zona que feia pizzas napolitanes. Les feia amb una massa allargada i fina i posava anxoves. I també pels seus canelons amb salsa de tomàquet que gratinava en una cuina econòmica. Per les sopes de ceba, pels xuflers, pels ous poixers, pels bunyols de bacallà farcits d'escopinyes, pels entremesos abundants i amb croquetes, o per la carn a la brasa, que estava sempre al punt. Durant la tardor arriben els grocs i vermells més lluents a l'entorn del riu Freser i és un autèntic plaer recórrer els camins de la zona. Aquests són alguns dels nostres racons preferits per explorar la vall durant la tardor. No hi són tots. Ens guardem alguns indrets secrets perquè et sorprenguis i comparteixis els teus descobriments amb nosaltres. El safareig de Campelles està format per una piscina, actualment buida. Aquesta piscina es troba dins d'un porxo que té una gran finestra i una porta d'entrada d'arc de mig punt. Actualment, el safareig està sec. El safareig es va construir segurament a principis del segle XX, sent un centre per poder rentar la roba de tot el poble. Les restes del castell o torre de Campelles és una fortificació medieval situada al turó de la vila de Campelles, un punt estratègic i de gran interès cultural, històric i paisatgístic, des d'on es pot observar la vall de Ribes amb una visió de 360 graus. Els anys 918 i 1035 apareix documentat el lloc de Campelles, però en aquests moments encara no hi havia el castell. Segurament es va construir durant les guerres entre els reis de la corona catalano-aragonesa i els de Mallorca, ja que en aquest moment el lloc adquirí un cert valor estratègic. Es va anar soterrant al llarg dels anys, fins que el 2015 es va iniciar el procés de recuperació.